Hola, sóc la Joana i he escrit el llibre de Doña Maria Pepita i l'estiu catastròfic i el recomano perquè és emocionant, intrigant i divertit. El llibre parla de que la Doña Maria Pepita va a la platja però no sap nedar i es va ofegar i va quedar inconscient i somiava amb la illa de Hawaii mentre que el mar l'arrastrava fins Hawaii. Espero que us agradi, que el podeu llegir. Adéu!